Avui estem en el 11 de febrer, que és el Dia Internacional de la Xiqueta i la Dona en la Ciència, i el que estem fent és realitzar diverses activitats per tractar de celebrar-lo i també visibilitzar el paper de les dones en la ciència, que és un paper que hauria d'estar ben visible tots els dies, però per desgràcia moltes voltes a lo millor se'ns oblida un poc. I el que volem fer és mostrar-les, primer en els nostres propis exemples, mostrar-les que nosaltres també som investigadores, som científiques, som dones i som persones normals com elles i que poden tindre exemples a seguir molt propers a elles. Avui és el Dia de la Dona i la Xiqueta en la Ciència i hem preparat a l'IFIC diverses activitats. En principi tenim diverses xerrades que algunes de les nostres investigadores donaran en instituts de secundària a tota la comunitat valenciana i així, en concret, a la Facultat de Física i a l'IFIC tenim una masterclass que és un dia complet d'aprendre sobre física, que vindran 72 xiquetes de 23 centres diferents de tota la comunitat valenciana i nosaltres els ensenyarem coses de física de partícules, elles analitzaran dades reals d'experiments de física de partícules com l'experiment ATLAS, que està al CERN, faran alguna espècie de càlcul molt xicotet amb programes que els físics de l'experiment han preparat per a que gent més jove pugui fer l'anàlisi comprenent el que estan fent, no? Aprofitem aquestes jornades per a atraure a la gent jove, animar-la que si li interessa també poden fer ciència, també poden fer física i la Facultat de Física sempre és una eina més per apropar-nos a elles. Universitat de València.